poder recollir i portar clients de La Roca, Llinars, Vilamajor, Cànoves o Vilalba Sasserra sense ser multats. Aquest és l'avantatge principal de l'àrea comuna de taxi. 24 taxistes per a una zona d'unes 47.000 persones. La llei del taxi de l'any 2003 impedeix als taxistes cobrir viatges de fora del seu municipi. Històricament, des de que ja hi havia l'escola al Balllloc, nosaltres, per exemple, sempre havíem carregat a Balllloc. A La Roca en aquell moment no hi havia taxis. Nosaltres sempre havíem pogut carregar allà. Actualment, amb aquesta llei, no podem carregar. I ens passa de que, com ha passat alguna vegada, quan cridats per taxis de La Roca, perquè nosaltres anem a carregar a La Roca, perquè ells no donen l'abast al volum de feina que tenen, ens ha parat la policia, els Mossos d'Esquadra, i ens ha multat. Una norma que limita molt els 11 taxistes que hi ha a Cardedeu. Aquesta imatge, la de diversos taxistes esperant a l'estació, és la més habitual aquests dies. Però aquest, segons alguns d'ells, no és l'únic problema. Alguns dels taxistes de Cardedeu parlen de competència deslleial o pirateria. No volen sortir davant de càmera, però asseguren que hi ha persones, sovint familiars d'altres taxistes, que fan el servei sense tenir llicència, i això els treu feina. D'altres, però, ho desmenteixen. Jo particularment crec que el que ens passa és que veiem un cotxe o la gent veu un cotxe que sembla un taxi i està sempre a la guàrdia i diu: aquest ens està fumant la feina. I realment no és així. Jo, per la meva experiència, els taxis que avui en dia estan treballant aquí a la zona, siguin de Cànoves, siguin de La Roca, siguin de Llinars, tenen llicències municipals. A la gran majoria els sembla bé la creació d'una àrea conjunta entre municipis. Creuen que és una manera de poder fer allò que han fet sempre sense ser multats. Però sembla que, de moment, no hi ha una veu conjunta entre taxistes pel que fa a la resta de problemes.